El 20 de desembre hi ha eleccions, però potser passes de votar. Prefereixes veure el Barça, anar a esquiar, marxar fora o dormir tot el dia després d'un sopar que s'ha allargat massa. I ell estarà content de poder seguir esmorzant. I ell estarà content de poder seguir manant. I ell estarà content de parlar en nom de tots els catalans. Potser no votes perquè a Madrid no se'ns hi ha perdut res. Decret de pobresa energètica. Impost als bancs. Autogovern. Finançament. Consulta del 9-N. O potser no votes perquè el 27S ja vam guanyar. I quan preguntin als diputats escollits a Catalunya explicaran: els catalans no volen la independència. L'independentisme ha El fracassat. procés s'ha acabat. El 27S els independentistes van perdre. De debò vols que parlin per tu? El 20D hem de defensar el que vam votar el 27S. I això només ho pots garantir tu. Aixeca't, vés al teu col·legi electoral i defensa la república. Som la terra de llibertat.